Bon dia, benvinguts tots a la presentació de la nova audioguia del pavelló Mies van der Rohe. Soc Anna Ramos, directora de la Fundació Mies van der Rohe, i estic molt contenta que ens acompanyeu avui i també que ens acompanyin la Caral Garriga, autora del concepte de l'audioguia que avui presentem, Victòria Garriga, arquitecta i museògrafa, experta en com explicar arquitectura, i Eulàlia Bosch, filòsofa, escriptora i que tant ens ha ensenyat a gaudir de l'art, potser ens podrà ensenyar o parlar una mica de com gaudir de l'arquitectura. Perquè aquest és l'objectiu d'aquesta audioguia. El pavelló Mies van der Rohe és molt conegut per tots aquells que hem estudiat arquitectura, disseny, art, però, com tantes altres peces de l'arquitectura moderna i contemporània, és un perfecte desconegut per la població no formada en arquitectura. I aquest és el repte que volíem assolir amb l'audioguia. Volem aprofitar la visita al pavelló per transmetre les claus de l'arquitectura, del gaudi arquitectònic, del plaer d'estar en espais bonics, il·luminats, confortables, de qualitat, i que no és el que sempre es transmet en les audioguies o en les visites arquitectòniques en general. Ens transmetem moltes dades, molts anys, xifres, noms de persones, materials de construcció, metres quadrats, superfícies, però de vegades ens oblidem del fenomen arquitectònic en si. Aquesta és l'oportunitat que ens va plantejar la Caral Garriga i que ara explicarà ella molt millor que jo. Per què el pavelló necessita una audioguia? Perquè és un espai tan pur i tan hermós que qualsevol dispositiu explicatiu que hi afegim, pòsters, lletreros, gadgets informatius de qualsevol mena, alteren l'espai. I, per tant, l'espai que estarem explicant ja no és el mateix per culpa d'aquest dispositiu informatiu que estarem afegint. Tenim tríptics també a disposició, però els tríptics o són molt curts o molt superficials o es converteixen en uns llibres que ja fan mandra. Ens va semblar que l'audioguia podia ser un recurs. No he esmentat que tenim amb nosaltres també gent que reflexiona sobre les visites arquitectòniques del Palau Güell o de la fàbrica Casa Ramon, actual Caixa Fòrum, o, per exemple, de la mà del festival 48 Hores Open House. Moltes gràcies a tots tres també per acompanyar-nos i per ajudar-nos en aquesta reflexió. Ens vam estar mirant com ho feien altres companys de la ciutat, d'altres llocs, perquè molts som els que expliquem arquitectura en aquesta ciutat, però no hem encetat potser una conversa compartida sobre com fer-ho. I aquest és el punt de partida d'aquesta presentació d'avui. L'audioguia és un dispositiu que es llegeix amb un QR des del propi telèfon, des del propi dispositiu de cada visitant, amb auriculars de cada visitant. En tenim alguns a disposició a la botiga, però la idea és que cadascú s'autoabasteixi amb l'audioguia i així no gastem recursos materials en aquest tema. Està disponible en diferents idiomes i això anirà creixent. I sense més dono la paraula a la Caral Garriga perquè ens expliqui quin és el concepte que hi ha darrere de tot això. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Jo crec que ja poca cosa queda. Moltes gràcies, gràcies per estar aquí. Serà molt interessant també veure què n'opineu. Gràcies, Anna, i gràcies a la Fundació per aquesta oportunitat d'haver fet l'audioguia. Com us podeu imaginar, és un gran privilegi. El pavelló és un dels edificis més importants de la història de l'arquitectura i, per tant, molt agraïda. Sí, parteix... Aquesta idea de l'audioguia parteix d'una recerca, diguéssim, que és una recerca personal sobre com podem comunicar, o sigui, detectar una mancança, que és aquest gap, que el diàleg arquitectura-societat no funciona del tot bé, i com podem millorar la distància entre el coneixement arquitectònic o l'arquitectura com a disciplina i la societat. Perquè sembla, i això suposo que estarem tots d'acord, que estaria bé que aquest diàleg fos
més amè, que el ciutadà estigués més ben posicionat, perquè cada vegada se li interpel·la més sobre com ha de ser la ciutat, com ha de ser fins i tot l'urbanisme, i en canvi en paral·lel no se l'ha dotat d'una forma massiva, generalitzada, de criteris o coneixements que puguin facilitar el seu posicionament en aquest diàleg, perquè tingui un millor criteri, diguéssim. Aleshores, a partir d'aquesta base i també d'un altre concepte que és entendre, i això suposo que també estarem tots d'acord, i evidentment no sóc jo qui ho diu, hi ha gent que ho diu des de fa 100 anys, que l'experiència directa d'un fenomen és la millor manera d'adquirir el coneixement derivat d'aquest fenomen, doncs semblava que l'oportunitat d'estar en un edifici i a través d'una audioguia, efectivament, que no interfereix en l'experiència, d'alguna manera sí interfereix, però no de forma, seria com la mínima interferència possible, doncs era un mecanisme idoni a través del qual fer-ho. Clar, perquè hauríem de parlar en què consisteix coneixement arquitectònic o què entenem per coneixement arquitectònic. I aquí, ara comentàvem just amb la Victòria, estem parlant, o d'alguna manera el nostre objectiu amb aquesta audioguia no era... Hi ha moltes maneres d'interpretar arquitectura, el títol de l'acte d'avui. Estem parlant d'aquesta comunicació amb la societat, amb el ciutadà corrent, de manera que, perquè hi ha moltes maneres d'interpretar un edifici, hi ha una interpretació experta, hi ha una interpretació tècnica, hi ha moltíssimes interpretacions, però d'alguna manera el que volem és parlar d'espai, o sigui, en què consisteix això que els arquitectes fem, que és manipular l'espai, que és la nostra matèria prima, i què aconseguim a través d'aquesta manipulació. Una forma molt fàcil d'entendre-ho és que abans aquí no hi havia res, no hi havia edifici. Arriba un arquitecte, disposa una sèrie d'elements i formes i aconsegueix que passin infinites coses. I a més, aquests fenòmens que en diem, que succeeixen, seran interpretats per l'individu de forma diferent, depenent de cada individu. Segurament depenent de l'estat emocional en què es trobi, depenent de l'hora del dia, depenent del temps. És a dir, que no hi ha una única manera d'interpretar, ni hi ha una resposta bona o dolenta. Totes les mirades són possibles. Aleshores, per tant, posàvem en crisi, si voleu, la forma tradicional d'entendre la transmissió del coneixement, la interpretació de l'arquitectura, i potser la interpretació en més àmbits, aquí ja m'il·lustrareu, però pel que jo conec, es basa molt sovint en un diàleg unidireccional. És a dir, la veu que parla és la que sap, la que té el coneixement, i aquell que rep la veu o que escolta és el que aprèn o el que no té coneixement. Doncs el que volíem era intentar trencar amb aquesta forma de comunicació, intentar que fos més una conversa, és a dir, considerar el visitant com un adult, no una persona que no té coneixement, sinó un adult amb totes les seves capacitats perceptives plenes i que simplement per l'hàbit de no fer-ho no està acostumat a observar fenòmens arquitectònics. Hi havia un arquitecte, que és l'Albert Viaplana, professor de la Universitat de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, que va ser un dels nostres mestres, que deia que fer arquitectura és recordar experiències arquitectòniques. Nosaltres en aquell moment estàvem aprenent a fer arquitectura com a estudiants, i ens deia, tots heu experimentat l'arquitectura. I és veritat, perquè si us fixeu, quan som petits, tots construïm coses. Tots ens hem amagat dintre d'un armari i hem experimentat el que és un interior respecte al que és un exterior, o, per exemple, hem obert la porta de l'armari i hem experimentat com entra la llum de determinades maneres, o ens hem amagat a sota d'una taula, o hem construït cabanes amb 4 coixins, o paraigües. És a dir, tots érem arquitectes, i això és el que els dic als meus alumnes de primer quan em deia, ja sou arquitectes, el que heu de fer és seguir millorant. El que passa és que això ho hem oblidat, com hem deixat de dibuixar, quan hi ha un moment en què els nens deixen de dibuixar. I a força de no adonar-nos-en d'aquests fenòmens, dels quals érem perfectament conscients quan érem infants, doncs simplement ja no els percebem. Per tant, no és que no tinguem el coneixement ni les capacitats, és que no ens en recordem, si m'ho permeteu dir-ho així. Aleshores, del que es tracta, per tant, segons aquesta manera d'entendre-ho, és d'ajudar el visitant a ser conscient d'allò que passa en l'espai, en cada moment, al llarg de la seva visita, quan està visitant un edifici.
I què passa? Doncs això que en dèiem fenòmens arquitectònics. Jo ara explicava fa un moment que podríem considerar, i de fet així ho hem fet, l'audioguia el que té són uns punts que per indicació del Palasma, del Juhani Palasma, que ara sentireu, que és un altre dels mestres, diguéssim, que ha teoritzat molt sobre l'experiència de l'espai, no tenen ordre, és a dir, que la circulació pel l'edifici és lliure, una altra vegada se li permet al visitant que l'experiència sigui absolutament pròpia, individual, però sí que es proposen, perquè no hi ha una altra manera de fer-ho, uns punts de parada que es consideren especialment intensos des del punt de vista de l'experiència de l'espai. I en aquests punts hi ha una pausa, hi ha un àudio, i aquest àudio ajuda a concentrar la mirada, ajuda el visitant a observar, a contemplar, que és mirar sense esperar res a canvi, simplement deixant que allò que succeeix s'esdevingui. Però demana temps i demana una certa feina perquè has d'observar. O sigui, no és tan fàcil com que t'expliquin, no? Però aquest és l'entrenament, diguéssim, no? Aleshores, després d'una pausa i un silenci, que també està ple de silencis, doncs es fan algunes preguntes com per ajudar en aquesta observació i després es dona una interpretació possible, és a dir, que sense categoritzar, sense plantejar-ho com un examen, i aquesta és la bona resposta, però amb la intenció d'ajudar el visitant a ser més conscient, aquesta seria la clau, d'allò que està passant. I per altra banda, allò que està passant en l'espai, veureu, s'intenta que el llenguatge sigui absolutament quotidià i després que sigui molt reconeixible, és a dir, que els fenòmens arquitectònics, tornant al Via Plana, no són fenòmens, en definitiva, estan fets de matèria molt quotidiana, estan fets de visuals, estan fets de llum, de relacions entre espais, de coses o relacions, sobretot relacions entre espais i entre elements, que tots podem arribar a copsar. Aleshores, la intenció és que una vegada s'acaba la visita i després d'haver fet aquesta feina, entre cometes, doncs un tingui una experiència molt més intensa d'allò que ha anat passant en l'edifici. I aquesta aportació personal en l'experiència de l'audioguia probablement farà que quedi en la memòria del visitant, és a dir, que sigui coneixement adquirit. Coneixement, i aquí torno al que deia l'Anna, coneixement que no es tracta tant de coneixement intel·lectual, sinó coneixement sensorial, perceptiu, aquests fenòmens arquitectònics que nosaltres manipulem com a arquitectes quan construïm i manipulem espai, no tenen a veure normalment amb la documentació, amb la informació que se sol donar en aquesta transmissió del coneixement, que, com deia l'Anna, consisteix tot sovint en historiografia o informació contextual, informació tècnica, informació, diguéssim, documental, que no és que no sigui important, però no seria l'essència d'allò que està passant. Seria com quan parlem d'una simfonia de Beethoven, doncs analitzar i mostrar la partitura en comptes de gaudir del plaer d'escoltar-la. Bé, doncs d'això es tracta, això és el que hem intentat. És veritat que és una aposta de la Fundació i estem tots molt emocionats i esperem que funcioni. Donem pas al Palasma, sí. Architecture is nowadays increasingly considered as an area of investment, and the cultural dimension, an artistic human dimension, spiritual, not to speak of spiritual dimension, they are almost forgotten. Works of art and architecture are presented with a narrative that redirects attention and almost certainly also disconnects emotive reaction. So in an experience, it would be fundamental to create a situation where the work
and the viewer's mind authentically meet. Of course, all the historical masterpieces, we know them by heart, the narratives in which they have been folded. And I think it's important to have a sufficient degree of innocence in approaching a work of art of any kind. All artworks, and the greater they are, the more open is the message. And intellectualizing the meaning of work of art easily kills it, imprisons it into a certain narrative and approach. For me, artworks of all kinds, paintings, poems, music, architecture, they are generators of meaning, generators of experience, emotion, and meaning. I try to convey what I experience, what I see, what the work tells me. And that is why I do not necessarily need to know anything in advance about the work, because it starts its story at the encounter. How we understand knowledge. We understand it in a very narrow way. In a way, it becomes perhaps easier to understand what I'm saying if I replace knowledge with the word intelligence. There are numerous kinds of intelligence and knowledge, bodily, emotional. We have knowledge or capacity of judgment in our unconscious mind. Even our dreams are processes in working with information and knowledge. So it is a grave mistake to see knowledge only in the narrow category of verbalized information and deduction. We are not very good at receiving or how would I say, accepting that we have intelligence in numerous areas. We only tend to accept the intelligence which is verbal, numerical, or otherwise rationalized. We humans, we experience places, and any architectural situation is never experienced as an abstraction. It's always experienced as a place, which means we project a specific purpose, specific qualities to it, like safety or humaneness or protectiveness or things like that, alienation in the negative cases. So in the spatial situations that we experience, they are always colored colored by an emotion. They are not the space that the physicist speaks about and writes a formulation. Think and speak about architecture as a thing, as things. But that's not the essence of architecture at all. Architecture relates us to the world, to the intimate surroundings, to each other, to history, to culture, to the biological world, etc.
So architecture is not a thing, it is closer to a verb that actively generates new positions and new modes of understanding, new confrontations. Yes, it is a relational phenomenon in the sense that it gets its physical and mental qualities from a conversation with the setting and with a larger world, even the spiritual world in the best cases. And it is exactly this active conversational dialogue that makes it interesting rather than it's being a passive, closed thing. All arts, and especially architecture, should mediate that sensation of touching the world and the world touching us. And again, we come back to the idea that it is an active, verb-like relationship than a static thing and its observer. And we all agree that we need to exercise our body and muscles to a certain degree to keep healthy, but we also need to exercise our minds and our senses. And reading good books and looking at great artworks and visiting great buildings, that's the best mental exercise. We are taught to defend ourselves intellectually. And that is why we tend to close the emotive channels and even analyze art on the basis of some rational criteria rather than letting the things open up. Bueno, moltes coses venen d'aquí, no? El Juhani és la persona que probablement més ha escrit sobre aquestes qüestions i el que ens inspira més, no? O un dels que ens inspira més. Pues amb l'Anna vam pensar això que deia ella, que i aquí esteu tots convidats, pensàvem que aquest era un tema, com comunicar l'arquitectura, que potser era un tema pendent i que podíem obrir, diguéssim, la conversa i convertir-ho en una cosa més que la presentació de l'audioguia. I vam pensar en tenir aquest diàleg, que per mi és una altra vegada un gran privilegi perquè són dues professionals fabuloses amb qui poder conversar sobre aquestes coses. L'Eulàlia Bosch, la Victòria Garriga venen de disciplines diferents, però segur que coincidim en la preocupació sobre tots aquests temes, que de fet ens ocupen en les nostres, diguéssim, ocupacions, des de vessants diferents. L'Eulàlia, tinc una pregunta per l'Eulàlia, una pregunta per la Victòria i una pregunta per totes dues. A veure si ens dona temps. A veure. L'Eulàlia jo la vaig conèixer a través dels seus llibres sobre l'educació sobre l'art i també ella es va ocupar amb un llibre concretament de la comunicació amb el visitant, en els museus concretament. I a mi em va impressionar molt coses que tu deies que tenen a veure amb coses que també li havia llegit el John Berger, aquesta necessitat d'educar la mirada o de mirar per poder veure, la diferència entre mirar i veure. I sobretot recordo, i m'apuntava aquí perquè em dóna peu a fer-te la pregunta, una cita teva en la que deies que, crec que deies que degut a com hem rebut l'educació sobre les arts, quan un adolescent, posem per cas, es planta davant d'una obra d'art, en aquest cas pictòrica, està més ocupat a intentar
recordar les classificacions estilístiques o els anàlisis, diguéssim, tècnico-racionals sobre l'obra. Per tant, en pensar, està més ocupat en pensar racionalment sobre l'objecte que en mirar-lo, no? I que aquest fenomen desastrós, diguéssim, acumula tota una sèrie de filtres intel·lectuals que no li permeten veure allò que té exactament davant dels seus ulls. Això a mi em va semblar tan ben explicat i tan clar i tan cert, crec jo, que em va frapar. I parlaves de l'adolescent, però jo crec que podríem generalitzar, segurament. De fet, jo crec que fins i tot per això molta gent no va als museus, perquè els sembla que no hi entén quan no es tracta d'això, des del meu punt de vista. I penso que això passa exactament igual amb l'arquitectura. O sigui que segurament l'arquitectura no es visita perquè, jo què sé, jo no en sé d'arquitectura, o no me'n recordo el que vaig estudiar, coses que no tenen res a veure amb això que ens acaba d'explicar el Juhani. Aleshores, tu creus que, com ara jo deia, que això és possiblement el que causa aquesta distància entre, podríem dir entre l'art i la societat, però concretament entre l'arquitectura i la societat, per tant que són com, d'alguna manera ve de l'educació que hem rebut, quan per altra banda, paradoxalment, l'arquitectura és l'art més quotidià, o sigui, ens envolta, per veure pintures normalment has d'anar a un museu, però l'arquitectura es viu permanentment, perquè, com deia al principi, jo crec que aquí està la base de la qüestió, aquest divorci entre l'arquitectura i el ciutadà comú. Resposta. Número 1, estic feliç de ser aquí. Número 2, m'encantaria molt obrir una conversa llarga amb la gent d'arquitectura, no tant en aquest sentit, sinó en un sentit en què tots poguéssim parlar i tots poguéssim compartir. 3, m'encanta que hi hagi una generació de dones joves que estiguin al davant de totes aquestes consideracions que tenen a veure amb l'espai i com l'espai esdevé un lloc. I segueixo a la teva observació al començament. Aquí no hi havia res, hi havia un espai, i aquest espai ha passat, ha esdevingut un lloc. I m'encantaria que dediquéssim una setmana a pensar sobre això. Crec que sobre aquest tema s'ha parlat poc, en veu alta, i que parlar en veu alta d'aquest tema tindria, i començo a respondre a la teva pregunta, tindria una bona conseqüència i és que ens diria a tots que tots tenim molt a dir. El que passa és que hi ha un tema molt sutil amagat aquí, que és que l'arquitectura la experimentem amb el nostre cos sencer, amb el nostre ser sencer, de cap a peus, diríem en català. I per tant, no entra gaire en els plans d'estudi, perquè en els plans d'estudi no s'estudia allò que et passa, s'estudia allò que s'ha de saber. I entre una cosa i l'altra hi ha una distància quilomètrica, anys llum entre una cosa i l'altra. I per tant, quan un visitant de museu diu és que jo no vinc perquè jo no en sé d'això, és perquè està sabent que no li han explicat, no s'ha examinat, no ha tret una nota, tot això no ho ha passat. Però s'oblida que va a un hotel i que l'arquitectura és una talaia i que el que primer mira és la finestra i on dona. I des de la talaia veu i segons el que vegi l'habitació d'hotel serà millor o pitjor. Aleshores, aquesta experiència que la tenim tots no entra dintre de la consideració d'entendre l'arquitectura, perquè entendre l'arquitectura és un registre que va amb els arquitectes que han estudiat arquitectura en un pavelló com aquest. Aleshores, crec que, efectivament, el Pelasma deia aquesta cosa que tenim moltes intel·ligències. Jo estic totalment en contra d'això. L'estimo horrors i he après amb ell moltíssim. Però, al marge d'això, tota aquesta història de les intel·ligències múltiples em sembla molt desorientativa, perquè el que tenim són molts receptors, molts sensors diferents que posen en marxa la nostra intel·ligència, que és com nosaltres mateixos. Única. I aleshores responem a algunes coses.
Però som molt capaços d'anar posant filtres i dir, si em parla la senyoreta, el registre és aquest, si em parla la mare, el registre és aquest, si em parla el nòvio, el registre és aquest. I aleshores, així, ens anem fent a trossos i acabem perdent quina és la nostra singularitat. I la nostra singularitat és la de ser capaços de crear històries que totes comencen, acaben i passen a llocs. I per tant, la nostra relació amb l'espai és constant. Hi ha espais que ens atrauen, de la mateixa manera que hi ha espais que els rebutgem d'entrada. No podem ser-hi ni un minut més. I en aquesta relació es couen moltes coses. Per exemple, en aquesta... I acabo, De veritat que m'agradaria parlar molt, perquè porto una setmana pensant en la conversa que vam tenir i ara tinc parlera, però ara acabaré. Però dic que, per exemple, aquest pavelló que recordo perfectament quan es va fer, perquè, clar, alguns venim de la prehistòria directament, i recordo tots els interrogants, els materials, la persecució de tot. Ho recordo com si, saps, tanco els ulls i ja hi soc. I, per tant, l'estimo des del començament. Però era un lloc molt estrany, perquè creava un lloc, però no se sabia per què. Per què serviria aquest lloc? I nosaltres estem acostumats a que els edificis serveixin per coses. I aquí no se sabia per què. Però, en canvi, avui per avui, podem fer, seguint la magnífica audioguia, dic jo que és la primera i única que he sentit al món, per tant no puc fer cap comparació amb res, però aquesta trobo que ja parteix d'uns pressupòsits magnífics. Per exemple, el de les visuals. Aleshores, què és el que li passa en aquest pavelló? Des del meu punt de vista li passa una cosa magnífica, que és una cinta de mèdios. Quan entres estàs a dintre, que estàs a fora, que tornes a dintre, que no saps on comença el dintre, on comença el fora. Això és un joc magnífic. És un joc magnífic que també seria per una setmana més de cafè conjunt, Però és una cinta de mèdios magnífica que no saps si estàs a dintre o estàs a fora, però sempre estàs en una talaia. Sempre estàs mirant que el dintre i el fora es troben. I on es troben? A tu. Es troben en tu, a la teva mirada. I això a mi em sembla tan bonic que em sembla que va ser també la base de quan, també a la prehistòria, es va convidar en el Jerome Slomov, com recordàvem ara amb el Víctor, va transformar el pavelló en una càmera de fotografia, tot negre, només va deixar un forat i va impressionar un paper fotogràfic durant tot un dia. El que va passar va ser magnífic, com un edifici es transformava en una càmera de fotografies, perquè en realitat, de veritat, en els edificis és on nosaltres vivim les nostres històries, que són múltiples, variades i no sé què, i passen en edificis i a través de carrers que van d'edificis a d'altres edificis, de ciutats que van a altres ciutats, etc. I per això l'arquitectura s'aprèn també veient pel·lícules, perquè totes les pel·lícules estan muntades exactament de la mateixa manera. Hi ha un lloc on comença una història i anem seguint la història a través de tots els espais que es van recorrent en la pel·lícula. I d'aquí que cada vegada que algú parla d'arquitectura, ràpidament acaba parlant de pel·lícules. I torno i acabo en la teva pregunta. Hi ha molts filtres que no ens permeten saber que sabem molt sobre coses. I hi ha molts filtres que no ens ajuden a dir en veu alta moltes coses, perquè moltes coses en la nostra societat es silencien. Per tant, hi ha moltes coses a fer. I veient la gent que està aquí, avui, per sentir això, estic segura que hi ha lloc a l'esperança. Vamos allà. Jo crec que t'ha llançat una carta claríssima, perquè jo ara et respondria i et diria coses, però bueno, està clar que ets una de les veus a escoltar, perquè és riquíssim el que dius. I, no sé, simplement, no sé si tenim temps, però, o si podem comentar-ho, però no només és necessari, sinó que, a més, jo crec que veient el paisatge construït que tenim a les ciutats,
jo crec que és com urgent, no? O sigui que l'arquitectura coreografia les nostres vides, diu el Pelasma, referent a això que dius tu, que estem envoltats, no? Però que les coreografiï, o sigui que diu per on ens podem moure, com ens podem comportar en els llocs, no? Perquè depèn de com sigui l'espai, tu pots fer coses o no, o sigui, per tant, això, coreografia, però clar, això vol dir que ens pot fer sentir... Ai, que potser no se t'ha sentit tot això que has dit tan maco. Doncs, clar, això pot ser positiu quan és magnífica, però pot ser molt angoixant quan no ho és, no? I quantes arquitectures terrorífiques tenim en el nostre paisatge. Per tant, tot això té sentit si pensem que el ciutadà, doncs això que deies, escoltant-lo més i fent-lo més partícip de tot plegat, d'aquest diàleg, acabaria no comprant determinats pisos o no encarregant determinades coses i acabaríem tenint un millor paisatge. Per això és molt ambiciós, però ja ho entenc, però és per posar una mica més d'urgència, el que tu deies de dir per què no en parlem de 7 dies o 7 anys. Sí, sí, d'acord. Proust deia descobrir l'entorn no és descobrir més paisatges, és descobrir quantes maneres de mirar diferents pots fer. Mirar i perseverar, no? Sí. Però jo vull sentir la Victòria. Jo volia dir una cosa en quant a aquesta... Jo crec que una inhibició és la por a fer el ridícul, perquè la por a fer el ridícul i la por a sentir malament, que això és molt greu, no? Et fa por que el que tu perceps, o sigui, no estigui a l'alçada de la que se suposa que tu has de percebre. Llavors, això passa molt, i potser és més justificable quan estàs mirant, per exemple, art contemporani, que es suposa que crea una distància i llavors has de saber-ne molt per poder... Però és que és al revés, o sigui, és justament la valentia per enfrontar-te cos a cos amb una cosa que està emetent missatges, està transmetent energia des del color, des de la textura, des de la dimensió, des de la composició, però tenim tanta por a no fer-ho bé, a que ens suspenguin aquest examen que no hem passat, que llavors no ens atrevim a viure directament. I clar, pots arribar a pensar que amb l'art pot tenir certa justificació, però l'arquitectura, que és l'entorn en el que vivim, o sigui, clar, tenim por a dissenyar la nostra pròpia vida i a sentir des de la primera persona perquè suspendrem. Llavors això ens posa en un context de vida, perquè clar, fer d'arquitecte és construir edificis, però fer de persona és viure. I si no et sents capacitat per viure bé i que t'aprovin com a dissenyador de la teva vida és una pressió tremenda. I en aquest sentit, per això es fa llavors aquesta distància entre hi ha arquitectura, l'arquitectura sobre la que les persones que no són arquitectes emeten judicis, diguem-ne, o s'atreveixen a emetre, són arquitectures que no consideren arquitectures. L'arquitectura com a obra més propera a l'art, en aquesta llavors, aquí no emetran, no ho entenc, ja està, fora, no interactuo, no estic preparat per... Una vegada vaig fer una expo al Reina Sofia, que era minimalismes, i una amiga de la família, una senyora, arriba i davant de, jo què sé, que hi havia un Mondrian o un... Diu, això em serveix per entendre que m'agrada molt més Goya. Vull dir que ni t'agrada Goya, o sigui, la posició davant és la mateixa, no? O sigui, la por a no entendre... Mejor que como te vas girando... Sí, perdona. Me muevo mucho, ¿eh? La por a no entendre paralitza, però la por a no viure, no? Això és... I llavors les arquitectures que són artesanies aquí entren dintre d'un àmbit que és el quotidià i aquí sí que pot... Però en les que estan fora, diguem, les arquitectures més intel·lectuals, aquí hi ha una distància, aquest gap enorme, però és el mateix que hi ha amb l'art contemporani, crec jo, Sí, parlàvem l'altre dia de la necessitat o no d'un coneixement previ, per afrontar-te, com tu deies, a una obra d'art. No podré parlar. I dèiem, si això fos així, no tindria sentit que els nens fossin als museus, perquè aleshores
no tenen cap coneixement, quin sentit té que els portem a fer una experiència artística. I en canvi, tots els que ho hem experimentat, o fins i tot si t'has parat a mirar un grup de nens davant d'un museu, aquesta seria l'actitud que hauríem de tenir, aquesta actitud ingènua, desprejudiciada, o seria, si ens traguéssim tots aquests filtres, doncs gaudiríem o no gaudiríem, perquè no tens per què tenir interès per tot. Hi ha coses que et poden cridar l'atenció i coses que no passa res. El que passa és que hi ha un tema molt important en els museus i en les exposicions que tu estàs plantejant en aquest moment, i és que realment els museus tenen una entitat per raons de patrimoni, de relació entre la política i el poder, per lo que vulguis, els museus són edificis d'una presència extraordinària. I això s'oblida moltes vegades des de dintre del museu, que està parlant de les exposicions que ofereix. I hi ha molta gent que en una primera visita en té prou amb la impressió que l'espai produeix. Jo recordo, per exemple, quan es va inaugurar el MACBA, que jo treballava aleshores allà, els visitants veure l'alçada del hall, que era una cosa que tots els que havien viatjat o havien vist a Amèrica o a Sydney o on sigui, ho veien per primera vegada a casa seva. I allò era suficient per a una primera visita. I per tant, tenia sentit fer una visita a l'arquitectura del lloc. I en aquest sentit, l'arquitectura genera itineraris de la mateixa manera que una bona exposició genera un itinerari. Si l'exposició té coses penjades una al costat de l'altra, però no genera un itinerari, una història que pugui ser explicada, no arribarà mai enlloc. I a l'edifici li passa el mateix. Recordo, per exemple, l'entrada del Metropolitan de Nova York, del museu, que recordareu que en els llocs d'acolliment hi ha uns gerros d'un tamany increïble, amb unes flors tremendes, sempre ufanoses. Aquesta visió, només entrar, o sigui, segon pas, va ser suficient per a un nen petit de 4 anys per seguir dient tota la vida que un museu era una mena de jardí. N'hi havia prou amb l'experiència estètica potent d'un sostre altíssim i un ram de flors. No calia més, no? Sobre això, realment, jo per la meva feina he anat acumulant molta informació sobre això. I aleshores hi ha una percepció del que és no un espai sinó un lloc, per tant, un espai on passa una cosa, que els grans museus, o per exemple a Barcelona, el fet que tants museus estiguin a edificis patrimonials que per ells mateixos, la Pedrera, la Caixa Fòrum, el que sigui, que realment una escolta atenta, especialment als nens petits, perquè la seva resposta és més la intel·ligència tota sencera, sense fraccionar, dona un màster molt barat. Però, en canvi, moltes indicacions d'on hi ha espais com sota la taula, que deies tu, que tots hem jugat, no? Espais on vols tornar. Per exemple, si aquí vinguessin grups d'adolescents i ens els miréssim sense importunar, sabríem quins racons són els seus. I un cop ho sapiguéssim, podríem pensar i parlar amb ells o el que sigui, però ho sabríem. Si no, nosaltres els prefixem des de nosaltres, no? No sé, crec que és una conversa, això. I jo crec que tu en deus saber moltíssim més que tots nosaltres perquè has fet un periple mundial molt més gran que el nostre. Clar, la Victòria té una experiència museogràfica molt àmplia. Entenc que has tractat... De fet, la museografia el que fa és intentar, doncs això també, manipulant l'espai, traslladar un missatge al visitant de l'exposició, en aquest cas, no? Un missatge de moltes disciplines, a més has treballat amb diverses cultures i jo et comentava abans que no sé si t'has hagut d'enfrontar directament a la interpretació de l'arquitectura en estat pur, no? O sigui, una exposició d'arquitectura o la interpretació d'un edifici, no?
però com que sí que tens una experiència molt dilatada en aquest ofici de traslladar, de comunicar coneixement, volia preguntar-te, des del teu punt de vista com a arquitecte i museògrafa, quines són aquells valors de l'arquitectura que penses que haurien de ser part del guió d'una audioguia, d'una interpretació museogràfica d'un edifici. Entenent que volem comunicar amb la gent, perquè, com dèiem abans, i això jo crec que hauria de quedar clar, i crec que el Palàs m'ho deia també, i ho deies tu, no es tracta de denostar totes les altres interpretacions possibles. Òbviament que un expert ha de tenir una interpretació diferent, però quan volem comunicar amb el ciutadà, aquest és el gran repte, de fet. Jo crec que l'altre dia, amb la conversa aquesta que vam tenir, començàvem, jo crec, tenim des dels arquitectes alhora, tenim la necessitat de trobar una matèria primera que ens permeti començar a deixar de considerar que l'arquitectura és l'objecte arquitectònic, perquè l'edifici és un objecte arquitectònic fet per parets, sostres, materials, però de fet l'arquitectura no és una escultura, no és l'objecte, sinó que l'arquitectura es viu des de dintre o des de fora i afecta cap a fora o cap a dintre com a volumetria, però en realitat és la vida que genera entorn i com afecta el paisatge i com afecta a la vida i físicament a les persones que l'habiten. Les persones, els animals, les plantes, l'aire, com l'aire que mou i l'aire que... Però en aquest sentit, en un moment donat, hem tingut la necessitat, i suposo que això ens podríem parlar d'aquesta vinculació amb les avantguardes, de què és realment l'arquitectura, l'espai que es genera entre parets. I com siguin les parets és una mica igual, la qüestió era l'espai, aquesta cosa, però com deia al vídeo, l'arquitectura mai és una experiència abstracta, és una experiència de cos, és una experiència de pell, és una experiència de sentits i de cap, és una experiència mental, és una experiència ideològica, és una experiència completa, però aquesta experiència completa, l'espai és, diguem, com el suport primer, però aquest espai està qualificat, i està qualificat primer des de la dimensió, des de la forma dels envolvents, si és pla, si no és pla, si és alt, si és baix, si té circulacions. I després també, i aquesta és una reivindicació, jo crec que ara ja estem a temps, després d'aquest llarg camí d'abstracció, d'entendre que tots els materials de superfície acaben qualificant radicalment l'espai, des del color, des de les textures, des de moltes coses que des de l'arquitectura, amb aquesta necessitat de fer neteja i entendre què era l'arquitectura en la construcció, aquesta que no és, hem deixat de banda. I d'alguna manera hem dit, no, això és cosa de mestresses de casa i de decoradors, però la materialitat final és la que t'acaba donant l'experiència de calidesa, de fredor, de distància, de ser proper, moltes coses. En aquest sentit, anar sofisticant o anar valorant, reincorporant la materialitat des d'un punt de vista sensorial a l'arquitectura, més enllà de només l'espai en quant a la seva dimensió o la llum. Espai i llum són dues coses abstractes que semblava que estaven dintre amb el que els arquitectes podíem negociar. L'altre era cosa d'uns altres. Jo crec que tot contribueix, i si tu esculls un vidre i un marbre és perquè vols generar un tipus... Però si l'experiència també la donen, la dimensió, però la materialitat, l'olor, el color, la textura, totes aquestes altres coses que construeixen el fenomen vital que és sensorial però també intel·lectual, clar. Hi ha alguns que et produeix, que et sents bé perquè enganxen amb la teva manera de sentir i de pensar, hi ha uns altres que dius jo aquí ni boig perquè això és totalment contrari a la meva forma de pensar, de sentir i de pensar, perquè pots dir aquest edifici m'interessa, m'agrada, però què representa? A quin món ens està portant? Quina era la ideologia que hi havia darrere del Mies en aquell moment? Què volia expressar o què estava ell, per quin tipus de món estava postulant? Llavors aquesta connexió que en un moment donat
potser l'experiència física només et genera o positiva o negativa, però sí, llavors aquesta contextualització sí que t'ajuda una mica més enllà per entendre per què la teva reacció és de determinada manera. Però jo crec que la primera és la física. Ostres, m'encanta, estic superbé, em sento... Doncs potser és que sóc una mica miesiana i sóc una mica feixista, jo què sé. Però entendre per què les experiències ens apropen i quines ens allunyen d'una manera d'estar en el món i una manera de viure, que és el que l'arquitectura està defensant o intentant canviar. L'arquitectura conservadora, d'alguna manera, intenta preservar unes maneres d'estar. L'arquitectura més transformadora intenta trencar amb aquelles i postular per unes noves maneres d'estar. És molt complexa, però tot contribueix, tot, des de la dimensió, el color, la transformació. Era aquesta la pregunta? Sí, no, està clar. Jo penso que estem en un moment de la història de l'arquitectura que s'estan produint molts canvis en aquesta direcció, un apropament cap a la persona i cap a també aspectes més sensorials i perceptius. Jo diria sobretot posant la persona en el centre, que es veu, per exemple, ara, que té a veure amb tot això, amb el que la persona fa en els espais. Ara passa una cosa molt curiosa, que és que els dibuixos tècnics d'arquitectura es dibuixen amb persones fent coses a dintre, i utilitzant, i amb catifes, o sigui, hi ha una mica d'això que estàs dient. Jo diria que anem segons com en aquesta direcció, o voldria pensar. Que això és bastant clar, però que es posa l'usuari, es posa l'arquitectura... L'usuari i les seves coses i les seves activitats, el que fa. O sigui que, no sé, jo efectivament aniria en la línia del que estàs dient, això, entenc. Però que això pot ser també com una tendència ideològica en aquest sentit, perquè jo crec que el MIES mai hauria posat l'espai ple de persones fent la seva activitat quotidiana. Però en canvi els materials que ens envolten ara mateix van en la línia del que deies tu. O sigui, és veritat que explicar, o potser és que s'ha explicat d'una determinada manera l'arquitectura, perquè de fet aquí el material seria com un dels protagonistes, està claríssim, no? Que un exemple bo és la contemporaneïtat, és a dir, tots plegats, d'una forma obligada, però realment pistola en mà, hem entès tots els disbarats que havíem fet amb la natura. I en aquest moment hi ha una consciència molt àmplia en favor de que hem de tornar a uns certs equilibris perquè ens juguem el futur, que ja és present, diguéssim, no? I aleshores, en aquest sentit, jo penso que els arquitectes tornaran a tenir un moment molt estel·lar, que és com fem sostenible la vida quotidiana. I, per tant, tornem als espais realment, tornem als materials, tornem a la producció d'electricitat, saps? I aleshores, en aquest sentit, a mi em dóna la impressió que venen temps bons, en el sentit que ens hem acostumat a viure en uns espais determinats i seguint molt directament el que tu dius, perquè hem triat una manera de viure que s'adequa a això, i l'arquitectura haurà una altra vegada de ser pionera en el sentit d'oferir-nos altres espais que ens obligaran a altres menes de vides, no? Altres formes de vida. I jo tinc molta esperança en que això serà preciós. Jo crec que ja està passant, eh? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí, i que ho entendrem molt millor, perquè ja no és un concepte abstracte, és la perdurabilitat de la vida en el planeta. I això, digue-li com vulguis, però realment arriba a tothom a través de cada una de les notícies que es reben, no? Ens interpel·la a tots, no? Exactament, exactament. Bueno, és una forma magnífica d'acabar, no? Sí, jo si us sembla, suposo que obrim una mica la conversa, donem cap al futur de l'arquitectura, però aquí estem intentant connectar com interpreten l'arquitectura que existeix ara els nostres visitants. Tenim aquí, per exemple, exemples d'un museu on l'arquitectura és molt important, com el Caixa Fòrum, o tenim el Palau Güell, que és un edifici que es visita per visitar la seva arquitectura. No sé si voleu compartir, o des del Festival 48 Hores Open House, si voleu compartir algun pensament que us hagi pogut suscitar la presentació d'avui. O obrim al públic també.
Bé, hi ha hagut un punt que ha sortit i amb el que nosaltres hem sentit també molt... Sí, hola. Que a nosaltres ens passa molt, i és aquesta experiència del museu que eclipsa l'experiència del propi edifici. De fet, nosaltres a CaixaForum som les dues coses. És un centre d'exposicions, hi ha unes exposicions amb un contingut que va variant de manera constant, on el públic majoritàriament el que ve és a veure aquestes exposicions, però estan dintre d'un espai que és una fàbrica modernista, una fàbrica que en si ja té uns valors que, el que comentàveu, aquesta experiència, tu si t'explica l'edifici entendràs que és una fàbrica, però si t'hi passeges per ell veuràs que no només és una fàbrica, que hi ha altres coses, que no és només fer uns teixits. I ens passa, i és un tema que ens preocupa i en el que estem treballant, que els visitants a vegades venen, veuen l'exposició, marxen i no s'han donat compte que han estat dintre de la fàbrica que és a Ramona, que ja hi ha una història, que hi ha uns valors, que hi ha una arquitectura, que hi ha uns espais que no han vist, perquè el que han anat a veure és la pròpia exposició. I el propi contingut d'exposició també passa, a vegades veus gent que ve a visitar una exposició, que la visita i fins que algú no li explica i li diu de què va, no la gaudeix o no s'atreveix a gaudir-la. No s'atreveix. Ai, això és molt complicat, no sé, explica'm primer de què va i després ja em faré el judici, quan en realitat tu pots entrar-hi i sentir-la, i potser és millor que primer la sentis i que després t'expliquin, llavors puguis entendre per què allò que estàs sentint té un valor o un altre, potser tindràs una altra percepció, no? I crec que aquesta visió d'anar més enllà del que és, i és el que sents, és molt interessant. Però aquest primer respecte a tu mateix, de poder erigir-te com a autor, com signar les teves pròpies experiències, això costa molt perquè tenim una educació molt repressiva en aquest sentit, que ens fa molta por fer el ridícul enfront de nosaltres mateixos i dels altres. Bé, jo volia felicitar-vos primer perquè jo penso que és de les coses més boniques que he vingut mai a sentir. I per 3 dones encara més. Bé, m'interessa comentar una mica el que heu dit, el de la por, com la gent si té consciència de què és l'arquitectura. Des del Festival d'Arquitectura és un èxit impressionant, perquè 65.000 visites tenim un cap de setmana. Però realment, per què la gent visita aquesta arquitectura i per què la gent es mobilitza per la ciutat? Pensem que primer és perquè què hi ha darrere de les façanes, que aquesta curiositat de poder entrar en els llocs desconeguts és el que mobilitza més a la gent. I moltes vegades també des d'un punt de vista que a la nostra programació de 250 activitats o edificis, a vegades és una mica per casualitat, que els amics decideixen anar a tal lloc, doncs a partir d'aquell lloc després jo per casualitat faig de flaner i em visita els edificis que estan propers. Després també tenim els nostres voluntaris, que any darrere any molts es reuneixen un cop a l'any per ser voluntaris al mateix edifici. I això també penso que és molt tendre i molt bonic de dir, repetim, perquè és una experiència, no només reunir-nos i retrobar-nos al cap d'un any, sinó l'experiència de poder oferir aquest temps als altres. Quins són els edificis més visitats? Evidentment són els que la gent té més consciència que és patrimoni, que són els edificis que tenen, que no és arquitectura contemporània. Aquests són els que nosaltres sempre intentem com publicitar més, com la novetat més, de dir aquesta l'oportunitat és que te l'explica el propi arquitecte. I això és una oportunitat impressionant, que l'arquitecte que ha acabat de fer l'edifici t'explica la seva obra. I ens intentem que la gent es mobilitzi cap a aquests edificis, però costa molt més, perquè els que es volen visitar més són aquests que tothom té la concepció, com l'art, la pintura o l'art clàssic, que és el que hem d'anar a veure. Aleshores, com deia la Queralt, molt bé, hi ha aquesta, és com una assignatura pendent d'anar treballant i explicant què és l'arquitectura i que és necessari anar entenent-la per al final millorar la teva pròpia existència, la teva pròpia vida. I bé, estic molt encuriosida per veure la guia, per sentir-la i la nostra experiència de comunicar arquitectura no és només durant el festival, perquè nosaltres
durant els 10 anys que estem treballant aquest tema, doncs primer intentem comunicar per la web, intentem comunicar des de les fotografies, de fer-la atractiva, intentem comunicar des de les xarxes socials i sempre intentem ser explícits per cridar l'atenció a visitar aquestes arquitectures que potser es visitarien menys. No sé si hi ha alguna pregunta del públic. Farem una o dues i després ja us convidarem a tots a que pugueu gaudir de la pluja, del vent i de l'audioguia. Molt bé, seré molt breu, perquè normalment no m'acostumen a deixar gaire temps per esplayar-me. Bé, em presento. El meu nom soc Eipoin, arquitecte en Quantity Surveyor, fotògraf d'arquitectura amb més de 500 premis en concursos internacionals. Bé, aquest espai l'he fotografiat moltes vegades i realment estic avui una mica decebut. Una mica decebut perquè veig que allò que va comentar l'Alberti fa 500 anys, algo més de 500 anys, encara continua vigent. Quan l'Alberti va anar allà al Pòrtico degli Innocenti i va dir la vista és el més preuat dels sentits, estem encara, no hem superat aquesta fita. I aquest és un tema realment que jo crec, en aquesta presentació d'aquesta audioguia, és un tema interessant, vull dir que haguéssim fet un pas endavant. Jo aquí he vingut i he estat amb els ulls clucs. I aleshores no sé si aquesta audioguia transmet aquesta experiència, sentir aquest espai amb els ulls clucs. Vull dir, què passa quan escoltes el lloc? No sé si això en aquesta audioguia està en aquest cas, és un dels inputs perceptius del lloc. O quan olores. Un altre problema és un sentit que realment està molt oblidat, perquè la gent, és el sentit del tacte, vull dir, la gent no tacta, el que fa és massegar. I aquest és un tema que també jo crec que és una altra experiència que tenim que realment impulsar. Malament podem parlar d'arquitectura quan no escoltem, quan no olorem i quan no tactem. Perquè de veure, avui en dia també tenim un problema realment, és que si fem, com deia el Groucho Marx, precisament, és si fem cas al que jo dic o fem cas al que veuen els teus ulls. Moltes gràcies. Ja t'han dit que hi ha silencis en aquesta audioguia. Si voleu veure les meves imatges... Va ser un tema, els silencis de l'audioguia, perquè com ha explicat bé la Caral, hi ha unes preguntes que interpel·len el que està escoltant i se li deixa un silenci per escoltar. I teníem aquest vertigen de, Déu meu, què farà el visitant si no li estàs dient res i no... No, però totalment d'acord amb el que dius, totalment d'acord. S'ha de superar l'ocularcentrisme, no? I això és una cosa que el Palàs m'ha escrit molt i que segur que tots compartim. No sé si hi ha alguna altra intervenció des del públic. Doncs teniu ja un QR des d'on podeu accedir a l'audioguia. L'heu de fer amb els vostres propis auriculars o enganxant-vos l'orella en el telèfon. I, perdona, ara et donaré la paraula, Caral, només després que hagi parlat ara la Caral, us convidarem a brindar per la primavera plujosa aquí fora. Digues, Caral. Hi ha una enquesta que hem introduït on podeu donar la vostra opinió, que això també ens interessa molt, què en penseu? A la pròpia audioguia, hi és. Moltes gràcies, senyores, moltes gràcies al públic. Bona tarda.